president. Bé, avui en el ple del Consell de Menorca del maig del 2014 és la primera vegada que es debat, com a debat, la llei de finançament d'aquesta institució en un òrgan col·legiat. Només hem de fer un breu repàs cronològic per comprovar-ho. A proposta del PSM Més per Menorca, fa exactament un any, es va aprovar la creació de la Comissió Informativa Especial de Desenvolupament Estatutari, que s'havia posat en marxa ja durant el passat mandat, que es va constituir el mes de juliol. En aquesta primera reunió de constitució del mes de juliol se'ns va començar a passar una primera documentació sobre la nova llei de finançaments dels consells, cosa que, tal com consta en acte i com el Partit Popular ha explicat, des de l'oposició vam agrair. La reunió preceptiva del mes d'octubre, perquè la comissió de juliol vam acordar que ens reunirien cada 3 mesos, la d'octubre no es va convocar mai, en la qual cosa no es va poder debatre en cap moment la documentació que s'havia portat el mes de juliol. 4 de desembre van saber que el Consell Financer Interinsular havia pactat el nou sistema de finançament dels Consells Insulars de les Illes. I a partir d'aquí hi va haver una reunió amb la consellera, amb la vicepresidenta i el director insular, que també vam agrair i valorar, però que no era dins un àmbit reglat ni dins una comissió constituïda. Dit això, passarem a analitzar el que és el fons de la qüestió. Si començam per la massa homogènia del finançament del Consell, nosaltres entenem que no s'incrementa la participació en el global dels pastís del que és el pressupost de la comunitat autònoma perquè s'agafa de base l'any 2012 i no es té en compte que del 2009 fins al 2013 els pressupostos generals de la CAIP anaven comprometent una sèrie de bestretes en base i a càrrec de la millora del finançament autonòmic. El govern no considera que aquestes bestretes hi siguin, quan sí que formaven part de la llei de pressupost i de fet els consells els incorporaven. Si és així, com nosaltres ho entenem, resulta que s'incompliria el que diu l'Estatut i la llei de consells, quan diu que els consells no podran veure reduïdes les aportacions en el canvi de sistema de finançament. L'any base del 2012 és, ho hem de recordar, l'any de la retada en el conveni de carreteres d'un 40% respecte del conveni original, de la retada de millores en competències en les quals s'havien detectat desequilibris i disfuncions, etc. Tot junt fa que si agafant com a referència el 2010, si agafant com a referència el 2010, l'any base 2012 ja parteix amb una diferència de quasi 80 milions d'euros, 80 que es poden compensar o que es volen compensar en 35. Per tant, per nosaltres agafar l'any base del 2012 implica no recollir les necessitats reals i tenir mancos recursos perquè no es tenen en compte les bestretes. El 2012 Menorca va rebre de base homogènia 25,6 milions d'euros més 3 de bestretes. El 2014 en rebrà 25,8 més 150.000 euros, o sigui 2,8 milions manco. Així, a Menorca, sense tenir en compte els fons de convergència, la nova llei que agafa l'any base del 2012, com ja hem dit, ens reconeix només un finançament d'un 22,3 milions d'euros, que només gràcies a la garantia de mínims arribam als 25,6 del 2012. Si comparam els percentatges de finançament amb el nou model i l'anterior, amb unes xifres donades pel propi govern, Menorca passa de tenir un 12,35% a un 10,74%. La realitat és que les noves variables donen manco per costos fixos i per doble insularitat i això a la llarga perjudicarà a Menorca. La dotació dels fons de convergència per al 2014 és de 32,5 milions i d'aquests a Menorca n'hi corresponen 150.000. O sigui que milloram en 150.000 euros el finançament del 2012. En definitiva, nosaltres creiem que aquest nou model proposat no romprà la desconfiança i la descohesió que generava
que genera pensar que l'altre té millors serveis i té un millor finançament que no tens tu i que, per tant, un finançament que no és equitatiu. Si entrem en la massa no homogènia del finançament, resulta evident que les competències pròpies del Consell, que és de Mallorca, deixa en mans del govern, distorsiona tot el sistema. Hi ha un gran principi clau fonamental en el sistema de finançament, que és el que diu l'Estatut a l'article 138.2, garantir un nivell similar de prestació i d'eficiència en la gestió dels serveis per part de cada Consell Insular. I aquesta era una de les raons per les quals s'havia de revisar l'anterior sistema de finançament, però que el proposat ara no el resol, sinó que encara el dificulta més. Amb aquest nou sistema de finançament, els nivells i la qualitat dels serveis que es prestaran a cada una de les illes serà pitjor perquè serà més desigual. Dit això, fet aquesta anàlisi molt breu del que podia ser la llei de finançament tal com l'interpretam des del PCM, hem de deixar clar que nosaltres també vam fer una proposta en el Parlament diferent a la del PSOE, perquè nosaltres entenem que no hi ha autogovern sense autonomia financera i no hi ha autonomia financera sense corresponsabilitat fiscal. És cert que s'incorpora la corresponsabilitat en el sentit que el Consell participa en la variació dels ingressos de la CAIP, però per nosaltres això no és suficient. Nosaltres creiem que els consells han de deixar de ser només responsables per gastar i que ho han de ser també per poder recaptar. Val la pena destacar l'important efecte que podria tenir la participació en la recaptació, en la liquiditat dels consells, perquè ja no són recursos que s'han de transferir, sinó que es disposen de manera immediata en la caixa única dels consells. De fet, és el mateix argument, són les mateixes raons que el govern exposa davant Madrid per defensar la corresponsabilitat fiscal en el finançament autonòmic. Amb tot i que dic que nosaltres hem presentat una proposta alternativa, consideram que la proposta que presenta el PSOE parteix de la mateixa filosofia i per això li donarem suport. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Solart. Senyora Pons, té la paraula.